bo, de bo, és el conte de la Jana. La Rachel's Dog. De sobte, la Jana es va donar que la seva panxa li feia rau, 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 rau. Era la gana que tenia. I a un pam de la seva boca, tres plats de sopa d'aquells que diuen mengen, mengen, mengen. La Jana va tastar la del primer bol. Crema, crema. Va, vinga, prova l'altre. D'acord. Va, prova aquesta altra. D'acord, la tastaré. Vinga. Oh, que bona. Oh, per fi. Ai, ai. Què és això? Per tu sola. No. No m'agrada. Què passa? Que és massa dur. Massa dur? Sí. A mi no m'ho sembla. Ho és. Val, doncs prova l'altre, el mitjà. D'acord. Ai, ai, ai. Ai, aquest llit és massa tou. Què ha de ser massa tou? Sí, ho és. Val, val. Prova l'últim. Bona nit, Jana. Cansada com estava, la Jana s'hi va quedar ben adormida. Tan cansada estava que no va sentir aquella musiqueta que de dins del bosc a poc s'anava apropant. Patatxip, patatxap, són tres ossos del boscam. Patatxip, patatxap, caminem sempre endavant. Patatxip, patatxap, són tres ossos del boscam. Patatxip, patatxap, caminem sempre endavant. Què passa aquí? Ai! Ya que contemplar, ya se acaba, ya que contemplar.